La Mancomunitat Camp de Túria ha organitzat al costat de la Universitat Politècnica de València una jornada de demostració amb drons en àrees industrials. L'objectiu d'esta exhibició era mostrar a empreses els usos de logística, seguretat i control de persones i instal·lacions que es poden realitzar gràcies a aquesta tecnologia. El polígon industrial La Reba de Riba-roja de Túria ha acollit la demostració, que ha sigut inaugurada per l'alcalde del municipi, Robert Ragà, així com per la presidenta de la Mancomunitat Camp de Túria, Amparo Navarro. La Mancomunitat és una oportunitat i avui s'ha tornat a demostrar. Avui hem presentat en Riba-roja, en el polígon industrial de La Reba, una demostració de tecnologia en drons. Agrair a la UPB, a la Politècnica i a la Mancomunitat haver triat Riba-roja per aquestes proves i anar seguint treballant de la mà de les universitats i de la Mancomunitat per a avançar en aquests drons que són molt importants. Esta acció s'emmarca dins del projecte a l'aire U-Space. El projecte està coordinat per la Universitat Politècnica de València i compta amb la participació com a entitats sòcies del consorci de les empreses Aviònica, Urjato i Fivecom, així com la col·laboració de Pleiad. Es tracta d'un projecte finançat per IBACE que busca impulsar el desenvolupament de les aplicacions de drons amb una inversió superior als 800.000 euros. La cita ha continuat amb l'explicació del projecte a l'aire U-Space per part del líder del projecte, Israel Quintanilla, qui ens explica les utilitats dels drons en el proyecto. Las tecnologías que se han desarrollado ha sido, por un lado, la integración de 5G dentro de los vuelos de los drones. Se ha desarrollado una tecnología que el dron es capaz de ir analizando la cobertura 5G y conectándose a las antenas que estén más cerca para que siempre esté en contacto con 5G. Otra tecnología que se ha desarrollado es la generación de redundancias en el sistema de los drones para que haya la seguridad operacional en esos vuelos largos. Otra que se ha hecho es la parte de vertipuertos, es decir, que es donde aterrizan y despegan los drones. Y otra es la gestión del espacio aéreo, que no es más que mantener el control en una plataforma de los drones, donde tienes el plan de vuelo y puedes saber si el dron se sale o no de ese plan de vuelo. Els drons han volat en el polígon de Riba-roja gràcies a la col·laboració de l'Associació d'Empresaris de la Reba a Socreva. Carlos Peinado, gerent de Socreva, ve aplicable des de ja el treball dels drons en entorns industrials. Sí, sobre todo en ámbitos de lo que es la vigilancia del polígono, prevención de catástrofes. Aquí tuvimos, por desgracia, la Dana nos afectó muchísimo. Todo el tema también de inspección de cubiertas de las empresas, a nivel incluso de envío ya de paquetería interna del polígono, reparto de última milla, o sea, las posibilidades son impresionantes. Ha sigut una bona oportunitat per a conèixer de primera mà la tecnologia del present i del futur. Daniel Sánchez, oficial de la policia de Riba-roja de Túria, explica les aplicacions dels drons en seguretat. Aquí la verdad es que utilizamos los drones para el tema de control de masas, en eventos festivos, deportivos, tema de control agrícola, muy importante, tenemos mucha huerta aquí en Riba-roja, con pues, el tema de robos en campañas, por ejemplo, la garrofa de este verano, campañas cítricos en invierno. Luego tenemos también prevención de incendios, tenemos varias operativas a lo largo del verano para el tema de Preifog. Y, en fin, un poquito también para diversos temas de seguridad y control de lo que viene siendo pues, competencia de policía local. Jordi Vidal, tècnic de la UPV, ens explica el sistema U-Space. Que és un sistema de gestió de drons integrat, és a dir, tots els drons estaran integrats en un sistema en els que se puguen visualitzar i tots siguin conspicuos, que se diu, que se poden veure uns a altres. En concret, l'operativa d'avui ha comptat amb 7 unitats de drons que han solcat el cel de Riba-roja demostrant el present i el futur d'esta nova tecnologia.